Està tot ple, la part on estan els estants d'aigua està totalment buida. Hem hagut d'anar a un altre supermercat a veure si n'hi havia, i menys mal que sí que en quedava, i està tothom comprant aigua perquè la van a tallar ara mateix. Quan he entrat, el que més m'ha llamat l'atenció són tots els carros de compra, que no hi cabia ningú més, no hi havia carros, no podies quasi ni caminar pas passadís, que ensopegaves amb algú, i estava ple, però aquí, en el supermercat que he anat i en els tres altres. Está todo parado ahora mismo. O sea, no hay solo una línea de tren, por ejemplo, que funciona. Yo, por ejemplo, ahora mismo donde estoy ahora no hay agua porque se ha cortado para hasta nuevo aviso.